Benvinguts en un nou vídeo on intentarem que el llamp surti i provarem totes les opcions i quan ja no vulgui sortir, més bé, quan ja torni a entrar s'haurà acabat el vídeo. A veure si pot sortir. Llamp, mira. Llamp, mira. Espera, mireu. Ha sortit! Ha sortit! Molt bé, Llamp. Vine aquí, ets el millor gat. Ui, què fas? Què fas? Molt bé. Ui. Què fas? Què intentes, Llamp? Qui és el gat més bufó? Tu? Esclar que sí. Ui, què fas? Què fas? És que vols jugar? Ai, mireu la Crispeta. Veieu el morro? Veieu el morro? Ui, mira. Què fa el Llamp, que pot ser protagonista? Mira. Ui, quin salt torro! Quin salt! No, t'atreveixis. No. Bueno, ara els veurem des d'aquí. Mira el Llamp. Tornarem a provar. A veure que duri més. Llamp. No vol sortir. I que veieu la Crispeta al fons i el Llamp. Que sí, sortir. Però bueno, una cosa. Llamp, vine. Ai! M'ha esgarrapat! El Llamp! M'ha esgarrapat, veieu les esgarrapades? Quin gat més bitxo, ara sabem que aquest gat esgarrapa. Au, quin mal que m'ha fet. Mireu, us ho torno a ensenyar. Veieu això blanc? Les esgarrapades blanques, les línies blanques, doncs això m'ho ha fet el Llamp. Molt bitxo ets. Ets molt bitxo. Molt bitxo. Ets molt bitxo, molt. Ets molt bitxo. La teva germana no ho és tant, que no? I per acabar el dia ens despedirem de la Crispeta i del Llamp. Ciao. Ai, per cert, no us oblideu de subscriure-us i doneu-li a la campaneta. Ciao.